¿Te lo estás pasando bien en esta falla? ¿Perdona? ¿Te lo estás pasando bien? De miedo. Esto es una experiencia inolvidable, un sueño hecho realidad y estoy feliz, contenta y muy emocionada. Senyor president, enhorabona, quina bona fallera i quina bona comissió que té vostè, Sí, la verdad es que sí. I que porta el nom d'un poble que jo tinc molt d'estima, Carrícola. Carrícola, sí, es verdad. ¿Alguna vegada han anat vostès a Carrícola, a la Sí que comissió? una vez hicimos una excursión allí hace muchos años. Habrá que volver a repetirla y hermanarnos con ellos. Claro que sí, si quieren yo hago de intermediario, yo vivo, tengo casa al lado, en Atzoneta d'Albaida. Pues la verdad es que no estaría mal, claro. Allí està molt bé, quan fan les festes de Sant Miquel. Bueno, pues enhorabona per la comissió, perquè en esta comissió són molta gent. Sí, sí. De todas maneras, la crisis se nota un poco y se han dado... En estos últimos años hemos tenido unas bajas, pero nuestra comisión siempre ha sido de las más numerosas de Valencia. De las más numerosas, de la zona de la Creu Coberta. Sí. Llegó un año que creo que éramos la segunda que más falleros tenía, pero claro, hace unos años ya. Pero bueno, hay que retomar. Hay que retomar y hay que tener ilusión. Y aquí hay una fallera mayor que derrocha ilusión, felicidad y te veo que estás, bueno, espléndida. Muchas gracias, Julio, la verdad es que Gracias, sí. Amparo. Ahí no me equivoco el nombre, ¿eh? Ahí no me equivoco. Cuando hay nombres más extraños, Amparo, fallera mayor de Carrícola. Joaquín Navarro Carrícola. Muchas gracias. A vosotros. Gracias. Gracias. Aquí estamos hablando de todas las fallas, de todas las comisiones. Siga del barrio que siga, siga de on siga. Lo importante és, bueno, pues conèixer a la gent, conèixer les comissions, estar al seu costat i felicitar, jo tinc que felicitar a les comissions de la Creu Coberta perquè porten des de la una i mitja concentrades, quan tota la gent anava a la mascleta, estaven tots preparant-se per vindre a l'ofrena de flor. I ahí estan desfilant ja una nova comissió de Creu Coberta. Una nova comissió del sector Creu Coberta i cistelles, més grans, més xicotetes, no importa. Lo important és que són mostres d'amor a la nostra patrona. I ahí guapo, com sempre, ja preparat. Ai, el traje blau. Pero bueno, la verdad, cómo ha cuidado los detalles Loren Donat, las medias color oro, la faja color oro. Yo no sé hoy a quién le va a prometer amor. No lo sé. Quién sabe si también le prometemos amor a Loren Donat aquí davant de la Mare de Déu. Loren Donat, ya estás preparado. Bueno, saludos que nos hacen aquí Campaner y todos que están desfilando. Campaner. La gent de la festa que porta la festa en el cor és faller, toca les campanes, fa de tot, són molts amics del corpus, altres són seguidors de la Mare de Déu Desamparat. I la falla Liana Cid de Mislata, la que està entrant ara per davant de la Real Basílica de la Mare de Déu. Falla la Liana Cid de Mislata. María José Martí Verdejo, fallera major de la Iliana Cid, Mentre per davant de la casa vestuari estan entrant falles del sector de la Creu Coberta. Per el mateix lloc desfilaran després del sector, les falles del Pilar Sant Francesc. I tots estarem pendents de com entra en esta plaça la falla de la plaça del Pilar, guanyadora enguany del primer premi de totes les falles de València. Y ahí tenemos ya a Loren Donat con fallera el mayor, presidente, guapo Loren Donat, y ahí también interesante la entrevista que ja té preparada. Clar que sí, ja estem així, molt bona vesprada a tots els espectadors, tornem així a la plaça de la Mare de Déu en el segon dia d'ofrena i així estem acompanyats de... María José Martí. La fallera major i el president... Rodrigo de la falla Liana Cid. ¿De la falla, perdona? La Liana Cid. Bueno, n'hi ha que dir que aunque siga el principi de l'ofrena, que bonic us veure vindre així, i bonis de sol que il·lumina València i il·lumina la Mare de Déu. Sí, la veritat és que sí, és molt emocionant i fa un dia meravellós i això és molt bonic. Molt bonic, com a fallera major de la teua comissió, estàs disfrutant i gaudint al costat de tots els valencians de com està ja la Mare de Déu de vestida. Està preciosa. No me l'imaginava que tindria ja tanta flor, però la veritat és que està espectacular. Què li demanaries a la Mare de Déu ara mateix? Pues que estem tots
con molt treball i que a totes les famílies les vagi molt bé. Això és el més bonic, que a totes les famílies les vagi molt bé. I el senyor president, què demana? Un president treballador que està sempre al costat de la seva falla. Pues nada, que tengamos una fiesta impresionante de remate de final de falla, que tengamos este tiempo espléndido, que disfruten todas las falleras viendo a la Virgen y que todo el mundo no pierda la ilusión por las fallas. ¡Vivan las fallas! Estàs molt cansat o no? No, que va, esto no cansa. Quan passis al costat de la Mare de Déu se'n va tot el cansanci. Moltíssimes gràcies, vos deixem ahir i nosaltres donem pas a Julio, que està enfront també de comissions que estan entrant ara mateix. Moltes gràcies, gràcies. Comissions falleres que no paren de desfilar, comissions de desfilar per així per la part recaient.